Fer de les ciutats localitzacions sostenibles i respectuoses amb el medi ambient és una de les premisses sobre les que orbiten els objectius de desenvolupament sostenible, un paràmetre que forma part de l'estratègia de desenvolupament urbà sostenible que estableix com serà l'Alcoi del futur. El fet de comptar amb aquestes línies mestres li ha valgut a la ciutat dels Ponts la possibilitat d'accedir a fons europeus de recuperació postpandèmia adreçats a la renaturalització de les ciutats de més de 50.000 habitants. Tant és així que Alcoi ha presentat un projecte per a aconseguir-ho, valorat en vora 4 milions d'euros. Els fons comunitaris aportaran a la capital de l'Alcoià més de 3,5 d'ells, perquè la inversió municipal a males penes serà de 200.000 euros. Amb ells, Alcoi ha establert un pla d'acció per a fer de la natura un dels elements capitals de la seva configuració urbana. La idea de l'Ajuntament és licitar el projecte com a una unitat dividida en blocs abans de que acabi l'any. Des d'aquest moment, el període per executar els treballs s'allargarà fins al 2025. Consisteix en diferents actuacions, tant dins de la ciutat, per a renaturalitzar el casc urbà de la ciutat, com per a establir aquests connectors verds que connecten la ciutat en els nostres parcs naturals. Ens permet tindre fonts educis, tindre fonts generations, elaborar una agenda urbana, però perquè tenim una estratègia amb uns objectius en els que venim treballant des de fa anys. És un projecte molt ambiciós, tenim fins a finals del 2025 per a poder executar i evidentment podem estar molt satisfets i jo crec que podem estar d'enhorabona a la ciutat perquè van a fer-se tota una sèrie d'actuacions que va a millorar la vida dels barris, va a millorar la vida de la ciutadania i anem a la volta a poder lluitar contra el canvi climàtic, que és un dels objectius fonamentals d'este projecte, a més de posar en valor tot el que hem dit, la biodiversitat que tenim al nostre entorn i dintre de la ciutat. El projecte Alcoià es divideix en 13 línies d'actuació concretes, a banda del seguiment de les mateixes i la posada en marxa de campanyes de sensibilització cara a la ciutadania. Tots segueixen una estratègia de renaturalització del casc urbà que pretén que la ciutat siga una espècie de corredor verd entre els parcs naturals de la Font Roja i la Serra Mariola. Així, entre els projectes concrets es troben accions per a recuperar els llits dels rius i barrancs que travessen la ciutat, la creació de zones educatives per la biodiversitat o un increment substancial de les àrees verdes del casc urbà. Nombrosos espais que tenim desaprofitats com serien els llits del riu. I vam pensant en restaurar i millorar algunes d'aquestes zones i, conforme ha dit Toni, en renaturalitzar les mateixes, que serviren també com a corredors ecològics i biològics i un aspecte molt important perquè aquesta subvenció ve de la Fundació Biodiversitat en la que també es vam plantejar des del principi i és apostar per llevar moltes de les espècies invasores que tenim com seria per exemple l'alianto i la canya i apostar per les espècies autòctones tant en flora com en fauna. Apostar per les zones verdes, apostar per recuperar no només espais per a la ciutadania sinó que aquests espais també siguin espais verds, espais en què la natura tinga un paper fonamental i per tant que contribuïsca a fer de les nostres ciutats ciutats molt més agradables, molt més habitables, molt més naturals. Alcoi és una de les menys de 20 ciutats espanyoles on arribarà aquest finançament comunitari que permetrà també consolidar les vessants dels llits de rius, una demanda històrica de la ciutat.